Què és la sanitat vegetal? És la disciplina que utilitza una sèrie de mesures per controlar i per prevenir que les plagues, les males herbes i els organismes causats de malalties i es propaguin a noves zones. Per què és important la sanitat vegetal? La FAO estima que es perden fins a un 40% de les collites alimentàries per plagues i malalties vegetals cada any. Això deixa milions de persones sense menjar suficient. A mesura que el comerç internacional i els viatges augmenten, creix el risc que les pestes i malalties de les plantes s'estinguin a noves zones. Què amenaça la salut de les plantes? El canvi climàtic. Les activitats humanes han alertat els ecos... ecosistemes, han reduït la biodiversitat. Els viatges internacionals que poden facilitar la propagació de plagues, la tala d'arbres, aos incêndios